Hola, bona tarda i benvingut a les portes obertes de l'Institut, que aquest any serà, per desgràcia, de forma virtual. Els dubtes i les preguntes que pugueu tenir les aneu posant al xat i al finalitzar la presentació us anirem responent a poquet. Qui som l'Institut Alba? Doncs l'Institut Alba és l'Institut de Referència de Sant Fost de Santa Maria de Martorelles i això fa que tinguem un volum enorme d'alumnes repartits en molts grups. Oficialment tenim 5 grups de primer, 5 de segon, 5 de tercer, 4 de quart i 3 de primer de batxillerat i 2 de segon. El curs vinent el que tindrem serà, en principi, 5, 5, 5, 5 també, però aquest any, gràcies als recursos propis, hem pogut disminuir la ràtio dels alumnes de 30 a passar a 21 o 25, fent 7 grups de primer, 6 de segon, 7 de tercer, 5 de quart i 3 i 2 de batxillerat. Un momentet. Ara, perfecte. On estan ubicats els alumnes de primer d'ESO? Per poder fer aquesta transició una mica més tranquil·la i calmada, venint d'una escola en principi de 2 línies o d'una i passar a una de 5, o com aquest any que som 7, el que he fet és reservar la segona planta de l'Institut exclusivament per l'alumnat de primer d'ESO i allà fan totes les seves activitats, exceptuant algunes com seria educació física o algun taller que baixaran a l'aula específica, però en principi estaran ubicats allà dalt. És una manera molt més còmoda i molt més tranquil·la d'acabar d'aterrar a l'institut. Pel que fa a les instal·lacions, en un institut tan gran tenim algunes instal·lacions una mica diferents que no passen a una escola, com podria ser la cantina. Nosaltres aquí a l'hora d'esmorzar poden portar l'esmorzar com fan a primària o com acostumen a fer sempre, però a més nosaltres tenim un espai que seria la cantina on poden demanar l'esmorzar, comprar-lo o demanar beguda o allò que creguin oportú. Com que a vegades això de portar diners no és tan senzill perquè bé no tenim, ens hem acostumat a pagar amb targeta i ens costa molt això de tenir quelcom per donar-los als nanos, o bé preferim que no portin diners en efectiu, nosaltres el que hem arribat a assolir amb l'empresa que es fa càrrec de la concessió de la cantina és que emetin una sèrie de vals que es poden comprar a la pastisseria, al Forn Gavà, i que poden bescanviar per un esmorzar. Els vals serien d'aquest tipus o del format que aquest curs vinent decideixin imprimir. Pel que fa a l'aulari, les nostres aules són més o menys igual que les aules de primària, totes estan, això sí, equipades amb un canó i un ordinador d'aula, de manera que utilitzem aquest mitjà per exposar les nostres classes i, a més, utilitzem sempre connexió wifi amb l'alumnat i, en principi, funciona força bé. Pel que fa a algun altre aulari que potser no tenim a primària o que no el tenim d'una manera tan visual, a més, també tenim els tallers de tecnologia, que en tenim 2, que és una matèria que a principi de primària no fan. Els laboratoris són la matèria d'experimentals, ciències naturals, que fem aquí a secundària, que la dividim en 4, que seria física i química i biologia i geologia. I després també tenim l'aula de música. La nostra aula de música, com podeu comprendre, en un centre tan gran necessitàvem una aula de música amb uns requeriments mínims i el que hem fet és aïllar-la acústicament. La tenim a la primera planta, que seria un moment en què els vostres fills haurien de moure, si és que van a primer, de la segona planta cap a la primera. Està aïllada i és una aula on també tenim canó i també es pot desenvolupar tot el que seria aquesta activitat sense molestar ni sense ser molestats, ja que l'aïllament ens permet fer música i no sentir ni els de fora ni els de fora sentir els de dins. També tenim una aula de visual i plàstica, com tenim a primària, i el que sí que tenim també és un gimnàs molt gran. És un gimnàs cobert, on desenvolupem la matèria d'educació física, però a més també fa efectes de sala d'actes quan és necessari o quan ha estat necessari, com hem fet altres anys, com podria ser festes de final de trimestre i alguna altra activitat que jo us aniré explicant durant la presentació. Però a més, per complementar la matèria d'educació física de primer d'ESO, també a primer de batxillerat, el que fem és un quatrimestre de piscina.
Aquest curs no hem pogut portar-lo a terme perquè per motius de pandèmia hem decidit no córrer el risc d'anar a les instal·lacions de Can Lledó, que és on portem a terme aquestes activitats, però si la situació epidemiològica ens ho permet, el curs vinent sí tornarem a fer natació a primer d'ESO. I o bé serà el primer quadrimestre o bé serà el segon en funció de com ens organitzem. I com treballem a l'institut? Què utilitzem? Doncs a l'institut el que utilitzem és material digital. Aquest curs 2020-21, vam decidir no fer servir llibres de paper, sinó fer servir ordinadors. Ja els fèiem servir, però vam decidir extendre-ho i eliminar el llibre de paper i utilitzar un domini propi, nosaltres som insalva.cat, de manera que a cada alumne nou li donem un correu electrònic que va associat a tota una sèrie de serveis Google que mantindrà fins que marxi del centre. Amb aquests serveis el que fem és generar-li un correu personal, tenir accés a la Classroom, al Drive i en fi, a tots els serveis que nosaltres tenim contractats amb aquest domini propi i, a més, en aquest domini generem tot el nostre material, és a dir, els nostres llibres que editem nosaltres i que fem servir per portar a terme les diferents matèries en què treballem. No podem dir-vos si aquest ordinador aquest any l'haureu de comprar vosaltres o el departament ens el servirà. En principi, el departament ens ha informat que aquest curs 2020-21 els alumnes de tercer i quart tindran ordinador. En el nostre cas encara no han arribat, però no sabem si pel curs vinent també tindrà l'oferta de primer i segon completa. El que sí que sabem és que nosaltres seguirem treballant amb aquests ordinadors i que quan tinguem constància de què és el que decidirà el departament, us farem saber als pares que vingueu a matricular els vostres fills si heu de comprar-lo vosaltres o el departament ens el donarà. En cas que l'hagueu d'adquirir vosaltres, l'ordinador, us donem una sèrie d'indicacions que estaran informades amb la documentació de matrícula o bé a la nostra pàgina web de com ha de ser mínim aquest ordinador, però que no és necessari que compleixi cap prescripció especial, més enllà que sigui un ordinador que funcioni i que pugui treballar amb Wi-Fi, poca cosa més. Pel que fa al nostre marc horari, a primària treballen per la tarda, nosaltres no treballem per la tarda. El nostre marc horari és de 8 del matí a 2:45 de 3 de la tarda. Per poder fer front a aquesta jornada tan llarga de matí, fem 2 patis. Aquests 2 patis, en el cas de primer i segon d'ESO, són de 10:20 a 10:40 i de 12:30 a 12:45. Si us fixeu, aquí tenim 2 quadres horaris perquè hem separat el que seria el primer cicle del segon cicle. De manera que els horaris de primer cicle, tot i que siguin de 8 a 14:35, no coincideixen mai amb el segon cicle, el tercer i quart d'ESO. De manera que l'alumnat disposa de més espai per estar tranquils a l'hora del pati, perquè tot el pati és de primer cicle, primer i segon d'ESO, i alhora tenen altres necessitats potser diferents a cobrir a l'hora del pati que no pas els alumnes de tercer i quart, de manera que tenen poca interacció amb l'alumnat més gran. I és arrel d'aquestes necessitats que nosaltres aquest any hem començat els patis actius. Els patis actius és una resposta a una necessitat lúdica que tenen els alumnes a l'hora del pati i, a més, a una necessitat psicològica, necessiten treure aquesta angoixa que han pogut acumular degut al confinament necessari durant l'època de fa ara un any. I hem organitzat una mena de tornejos, mantenint sempre els grups bombolla, que el curs vinent volem seguir portant a terme, però veurem si podem desfer aquests grups bombolla o no. Tot i així, utilitzem els patis perquè els donem una oportunitat de que puguin estar realitzant esport, com podria ser futbol, bàsquet, bàdminton, ping-pong, o allò que se'ls acudeixi i ens proposin ells mateixos. Pel que fa a la manera també de treballar les matèries, el proper curs, el curs 21-22, serà el tercer curs en què treballarem de forma col·laborativa mitjançant la metodologia d'aprenentatge per projectes, on les matèries de primer d'ESO, tecnologia visual i plàstica i experimentals es fusionen per tenir una nova matèria que es diu projectes. Amb aquesta estratègia el que s'està buscant és mantenir un ambient de treball diferent on s'intenta donar a l'alumnat l'oportunitat de desenvolupar les competències més pròpies del segle XXI, treballar d'una manera grupal, tenint certes responsabilitats diferents cada membre de l'equip i obtindrem un resultat final que mostrarem. Fa 2 anys el mostràvem
a la comunitat educativa, pares i tothom que volgués venir a veure del centre o relacionat amb el centre. Aquest any ho estem fent, com veieu a la diapositiva, al nostre hall i simplement pel nostre alumnat. Però tot i així segueix havent-hi un element final, un element que hem de mostrar i justificar el per què s'ha arribat a aquesta conclusió. A més, per no trencar el vincle d'una manera tan radical com podria ser separar-nos de primària, nosaltres seguim treballant conjuntament, sisè i primer d'ESO, en l'English Festival. I l'English Festival no deixa de ser un treball a través d'un eix comú on cada centre de primària i nosaltres, mitjançant la representació musical en anglès, estrenem en format festival un projecte comú i col·laborem les 6 entitats educatives, les 5 escoles i nosaltres, juntament amb els 3 ajuntaments, i en principi es feia públic aquest treball per tots els 6 centres educatius. Aquest any no podrà ser, hi haurà un English Festival de format digital i, de fet, si sou pares d'alumnes que estan fent sisè de primària, l'any passat tampoc es va fer. Ells no van sentir que féssim això perquè això es fa en un altre moment que ens va enganxar la pandèmia, bàsicament. A més, també fem les jornades esportives on els alumnes de quart d'ESO col·laboren en primer de primària per portar a terme un dia on fem tota una sèrie d'activitats d'esport. És a dir, que seguim treballant en xarxa. Pel que fa al nostre projecte educatiu, és a dir, quins són els pilars que ens mouen a nosaltres per treballar, diguéssim que tenim 2 pilars bàsics, que seria donar un ambient de treball on desenvolupem al màxim la formació competencial de l'alumne, i un altre és el treballar mitjançant una màxima cohesió social i tenir un ambient de treball prou positiu. Per fer-ho, tenim una sèrie de projectes pedagògics en els quals estem inclosos, que un seria la xarxa de competències bàsiques, en el que fem és formar-nos nosaltres com a docents per poder desenvolupar un treball competencial a l'aula. Un altre seria un que estem ara portant a terme, hauríem d'haver començat l'any passat, però no va poder ser, que és el GEP, la generació plurilingüe, juntament amb l'eTwinning, que és un projecte d'aprendre a utilitzar una llengua forània en un entorn no lingüístic, és a dir, utilitzar l'anglès en el nostre cas en un entorn que no sigui llengua anglès, classe d'anglès. Aquest any el portem a socials. Cada setmana els alumnes de primer d'ESO tenen a la matèria de socials, que són 3 hores a la setmana, una d'elles que es fa en anglès. I per tant es desenvolupa la matèria en anglès, les activitats es fan en anglès i la part de la matèria que nosaltres donem i que treballem es fan en anglès. A segon d'ESO, que seria el grup que havia d'haver començat el curs passat, el que farem durant el tercer trimestre serà fer una sèrie d'activitats de matemàtiques en anglès. I així seguirem, és a dir, els alumnes que comencen a primer, fins que arribin a quart, seguiran tenint una sèrie d'activitats que poden ser més o menys seguides o pinzellades dintre de matèries fetes en llengua anglesa. De manera que hagin de desenvolupar unes competències pròpies d'una matèria no lingüística en anglès. A més, també estem apuntats en el projecte Erasmus+. Justament el curs passat, el curs 2021, havíem d'haver acabat el primer Erasmus+, que ens va permetre portar alumnes arreu d'Europa, però no vam poder acabar de fer l'últim viatge i hem tancat aquesta experiència just aquest desembre del 2020 i ens han concedit un nou Erasmus+ per formar el professorat en tractament a la diversitat i poder anar a diferents llocs d'Europa per veure com ho fan i a partir d'aquí poder portar alumnes de diverses tipologies a veure què es fa en altres llocs i aprendre a fer-ho. L'objectiu és fer-ho millor. A més de tot això, també tenim el treball de la cohesió social. Per nosaltres, les celebracions que nosaltres portem aquí a terme, com podria ser el Festival d'Hivern, que és el festival just abans de Nadal, el Carnestoltes, que és el de febrer, Sant Jordi, les festes de final de trimestre i els actes de comiats, no són només un dia festiu per treballar per ser la festa, sinó que ens permet treballar sentiments de pertinença de grup, relacions amb els altres i posar a l'alumnat reptes diferents, de tipologia diferent, que no són pas els que hi ha en el dia a dia, i això fa que hagin d'aprendre i créixer de manera diferent i que a cap i a la fi és l'aspecte essencial dins la formació de l'alumnat que nosaltres volem transmetre com a institut. És a dir, que les festes per nosaltres són
Per ells són una festa, per nosaltres és una feina molt important que ens permet tenir un ambient de treball i de convivència força bo. Però, com sempre, davant d'un centre tan gran com som nosaltres, on aquest curs tenim 718 alumnes, poden aparèixer diferents problemes relacionals. Quan apareixen aquests problemes, nosaltres tenim una comissió de mediació que la formen part uns professors, en principi la professora encarregada d'orientació pedagògica i un grup d'alumnes on ells mateixos i sota aquesta supervisió del professorat ajuda a resoldre problemes com poden ser des de mediació entre alumnes, baralles, malentesos, abans d'aplicar la normativa de funcionament de centre, que seria com la normativa de respecte i de conducta mínim que s'ha de tenir dins el centre. Això no implica que no hi hagi conseqüències, però sí que les conseqüències són es porten d'una manera més fàcils d'assumir perquè les resolen amb gent que són com ells, és a dir, alumnes. També tenim la tutoria entre iguals, que això normalment es porta a terme entre alumnes grans d'últims cursos, tercer, quart de l'ESO, tercer pocs, però sobretot quart de l'ESO i primer de batxillerat, amb els alumnes de primer d'ESO. Aquest curs hem començat ara, que sembla ser que tenim més clar com podem fer això de parlar entre alumnes de diferents grups bombolla sense trencar la bombolla. És una organització que ens està portant algun que altre repte com a organització, però que podem portar a terme i que començarem, de fet, la setmana que ve i que, si tot va bé, continuarem fent-ho pel curs vinent. Que no deixa de ser que algú que ja porta molts anys aquí en el centre t'ajudi a veure com es viu aquí dins i com es desenvolupa un alumne dintre del que seria aquest centre tan gran. I hi ha una altra pila del treball de la cohesió social que serien les sortides. Les sortides són totes curriculars, és a dir, treballem un aspecte del currículum d'alguna matèria o d'algunes matèries, com podria ser el treball de síntesi, que el treball de síntesi és una matèria per se, que realitzen des de primer a quart d'ESO, que aprofitem per sortir del centre i intentem treballar no només la matèria en si, sinó la convivència. Aquesta matèria el curs passat no es va poder portar a terme i aquest curs reprenem aquestes sortides. De fet, començarem a sortir ara el mes que ve amb els alumnes de secundària, de segon, tercer i quart, que ja tenien aquest treball de síntesi concertat el curs passat, i el reprendrem per poder treballar aspectes curriculars i aspectes convivencials. Però, a més del treball de síntesi, també tenim altres tipus de sortides, com podria ser la ruta de l'exili de quart, la barcelonada de quart, l'esquiada de tercer, visites de centres de recerca més destinats a orientació, que podrien ser des de quart d'ESO i batxillerat, els viatges que fem amb la matèria de francès, que nosaltres ofertem com a optativa i que dura des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat, fins a primer de batxillerat. Aquest curs, però, no hem pogut ofertar-la a tots els nivells per necessitats d'organització de centre, però la nostra intenció és seguir ofertant-la de primer d'ESO a primer de batxillerat. El viatge d'Anglaterra, que es fa a primer de batxillerat, o el viatge de Cambrils o el de Madrid, que també són viatges de batxillerat. I com podeu veure a les fotografies, doncs en principi s'ho passen molt bé. I a més de treballar aspectes molt importants. Aquí tenim la vela de tercer, d'educació física, el viatge de Madrid, que es fa a segon de batxillerat, i altres tipus de viatges que intentarem poder tornar a reprendre el curs vinent si la pandèmia ens ho permet. Pel que fa a la comunicació amb les famílies, perquè sapigueu què fem, com ho fem i què fan els vostres fills i com ho fan, utilitzem una sèrie de programaris o de plataformes com podria ser el Gestin. La plataforma Gestin ens permet controlar l'assistència de l'alumnat i el seu comportament bo, dolent, regular, si ha fet deures, si no ha fet deures, d'una manera molt àgil. Cada dia el professorat passa llista i anota les observacions que cregui oportunes a cada alumne. Aquesta llista, aquesta assistència de l'alumnat, s'envia una notificació SMS als pares dels alumnes que no han vingut a primera hora. Que no han vingut a primera hora vol dir que no estan a l'aula a primera hora. És a dir, a vegades ens truquen pares dient-nos que ells han deixat a la porta els alumnes però que li han posat una falta. És possible que l'alumne hagi entrat tard, vosaltres els deixeu a la porta però ells no han entrat i per això us enviem un comunicat, o és possible que l'alumne no hagi entrat a l'aula i estigui al centre. Això són casos mínims, absolutament mínims, però que us podrien passar. Però que per vigilar que això no passi, nosaltres enviem un comunicat a cada família, el fill o la filla de la qual no estigui a classe a les 8 del matí.
Aquest comunicat s'envia a les 9, perquè clar, ens pot passar que arribem tard. Doncs a partir de les 9 comencem a enviar aquests comunicats. Cada 15 dies, a més, enviem un recull de com ha anat cada alumne a cada família, és a dir, si hi ha tingut retards, que això no se'ls envia a diari, si hi ha tingut alguna observació, tant sigui positiva com de felicitació per la feina ben feta, com pot ser manca de deures o algun tipus de falta de respecte o de comportament que hagi sigut necessari apuntar. Tot això us ho enviarem de manera que pugueu tenir el control de què està fent i com ho està fent, com es desenvolupa el vostre fill o el vostre fill dins el centre. Això us ho enviarà el tutor. Les faltes d'assistència us les enviem nosaltres des del centre, les de les 8 del matí, i les que són de seguiment quinzenal us les envia el tutor de nivell. D'altra banda, també tenim el TPB Escola, que el TPB Escola és una aplicació que funciona amb el mòbil, me la puc descarregar, i és una aplicació que ens permet d'una manera molt àgil i senzilla signar documentació o aprovar certes sortides. Per exemple, ara a les sortides estem enviant una documentació que necessita una aprovació, i també ens serveix per signar documentació. És a dir, la documentació, per exemple, que ens permet treure els alumnes del centre en qualsevol moment, com podria ser portar-los a fer una activitat aquí mateix a la plaça, necessitem un permís vostre i mitjançant el TPB Escola és molt fàcil fer un clic i ja tens el permís donat sense necessitat de fotocòpies ni signatures de manera analògica, que moltes vegades o bé l'alumne no arriba o bé la família signes i llavors no torna. I això fa que tot sigui molt més lent. Amb el TPB Escola tot és bastant més ràpid. També fem pagaments mitjançant el TPB Escola, pagaments de sortides, de material, etc. I d'una manera, repeteixo, molt àgil. Tenim dintre de la nostra pàgina web també un petit vídeo de com es configura, com es baixa l'aplicació i com es configura dins el mòbil, però segurament si a primària també heu fet servir alguna aplicació d'aquest tipus, veureu que és molt fàcil de configurar i de portar a terme. I com ens passa moltes vegades, a tots, de tant en tant tenim tantes coses que se'ns oblida la contrasenya. És tan senzill com demanar que ens la refresqui, igual que fem com hem perdut la contrasenya d'un correu o hem perdut la contrasenya de qualsevol altre lloc. És a dir, que és una aplicació que ens facilita molt la vida tant a les famílies com a nosaltres. I ens serveix, com us deia, també per altres coses com podria ser la matriculació dels vostres fills, on haurem de pagar una quota de matrícula, haurem de pagar la matrícula, què vol dir? Estem a una escola pública, però nosaltres socialitzem tot el que seria el material fungible que fem servir aquí. És a dir, no hauran de comprar-se ni fusta, ni material per fer tallers, ni material per fer laboratori, ni material de visual i plàstica, ni cap tipus de material, perquè us demanem una quota única i a partir d'aquí nosaltres ja la distribuïm en tot allò que necessitem portar de fora extra per poder desenvolupar les nostres pràctiques, el nostre dia a dia al centre. A més, també hauran de pagar l'assegurança escolar obligatòria, que és €1,12, i la quota de l'AMPA, que l'AMPA és una entitat amb la que nosaltres treballem molt estretament i que ens permet fer una sèrie de complements a la nostra tasca, com podria ser tota la part de robòtica, de tecnologia, que han estat la pròpia AMPA qui ens l'ha proporcionat i ens l'ha comprat, i altres coses com ara col·laboracions amb les festes de final de curs, amb les festes de graduació, etc., que això ens permet tenir una vida molt més ajustada amb allò que l'institut vol i per tant us demanem que col·laboreu amb l'AMPA amb aquests €18. Les sortides que fem, com que no sabem molt bé què podrem fer ni quan ho podrem fer, anirem demanant-vos l'import conforme les anem aprovant. És a dir, les anem proposant, el Consell Escolar ens les aprovi i nosaltres llavors ens les farem partíceps i us demanarem, en el cas que siguin de pagament, que el pagament es realitzi mitjançant aquesta aplicació TPB Escola. I després el que us deia de les comunicacions i signatures, és a dir, comunicacions com podrien ser la comunicació de vaga, si és que hi ha alguna vaga, a primer i a segon d'ESO no es permet el dret a vaga, però a tercer i quart sí, perquè així ho va decidir el Consell Escolar ja fa uns quants anys, crec que va ser el 2012, que vam decidir que els alumnes de tercer i quart d'ESO tenen dret a reunió els dies de vaga, però nosaltres necessitem que vosaltres els doneu aquest consentiment. I és tan fàcil com que arribarà una notificació pel TPB Escola i haureu de decidir si esteu d'acord o no en donar consentiment a aquest dret de vaga, per exemple.
És a dir, que fem servir aquestes dues aplicacions de manera molt exhaustiva i molt a diari. A més, tot allò que nosaltres fem, si no tenim l'opció de presentar-ho en viu, ho presentem en digital i tenim diversos canals de comunicació, com podria ser el Telegram, que som el canal Institut Alba del Vallès, l'Instagram, que som Insalba, i on posem una sèrie de lives o d'imatges d'allò que estan fent en el centre, l'Institut Alba en Twitter, on emetem una sèrie de notificacions o d'opinions des del centre, i, per suposar, la nostra pàgina web, si la mirem més detalladament, aquí veieu la portada de la nostra pàgina web, tenim una sèrie de... La nostra pàgina web és la plataforma més important de notificacions i on veureu reflectida tot el conjunt de feines que fem per nivells o per importància o per data. I ara mateix el que està posat és la jornada de portes obertes, per exemple. I fins aquí les nostres jornades de portes obertes, que espero que hagi estat prou clara, i en tot cas passem a veure les preguntes que podeu tenir, si és que en teniu alguna. Bé, veient que no teniu més preguntes, o potser és que hem de meditar el que us acabem de dir, la presentació que acabeu de veure us la penjarem demà a la pàgina web i en tot cas teniu el telèfon, el correu i tots els nostres canals de comunicació per si els dubtes sorgeixen a partir d'ara, ens els podeu comunicar i nosaltres els anirem resolent conforme vagin arribant. Així doncs, moltes gràcies i esperem veure-us aviat pel centre. Bona tarda.